Mateu, capítol 5, versets 17 al 19. Jesús ensenyava als deixebles dient: No us penseu que he vingut a anul·lar els llibres de la llei o dels profetes. No he vingut a anul·lar-los, sinó a dur-los a la plenitud. En veritat us ho dic, mentre durin el cel i la terra, no passarà ni un punt ni una coma de la llei. Tot arribarà a la plenitud. Per tant, aquell qui deixi de complir un dels manaments més petits i ensenyi als altres a fer el mateix, serà tingut pel més petit en el regne del cel, però aquell qui els compleixi i ensenyi a complir-los serà tingut per gran en el regne del cel.